tarda, benvinguts al canal de recomanacions literàries del Lletardes, un canal de YouTube de l'Institut de Vilanova del Vallès. Què us vinc a recomanar avui? La mansión de los chocolates. Però primer de tot, vosaltres direu, què fa aquesta aquí tirada al llit, tal qual, tranquil·lament, amb aquestes pintes i tal? Doncs, mireu, què us he de dir? Total, estem confinats a casa, no? Estem amb el tema del coronavirus, intentant passar-ho el millor possible, portant a terme una sèrie de rutines per tal que el cap no acabi de volar del tot. I, fent tasques pel dematí, fent coses de l'institut, aprofitant també per llegir a la tarda una estoneta, i com que hem d'estar aquí, doncs, escolta, millor estar ben còmodes, que sí, el xandall, tranquil·lamente, i poca cosa més. Aleshores he dit, total, si estem tots en la mateixa situació, doncs escolta, tots còmodes, no? Perquè total, al cap i a la fi, bé, no em lio, vale? Vaig al que vaig. La mansión de los chocolates. De què va aquest llibre? A veure, per començar, no sé si sabeu, de fet a les xarxes va sortir que aquest any hem fet l'amic lector, en comptes de l'amic invisible, vam fer l'amic lector i, per Nadal, a la tornada de Nadal ho vam fer, i aleshores a mi em va tocar aquest llibre, que me'l va regalar la meva companya i amiga Vanessa Cañizares, profe també de castellà. És el que ella em deia, anar mirant alguna coseta així de misteri i tal, però clar, vaig entrar a la llibreria, vaig veure això i vaig dir, ostres, ha de ser aquest, sí o sí. I la veritat és que va encertar, sí. Aquest llibre està molt i molt bé. De què va? Perquè clar, aquest llibre està molt i molt bé, això és massa, no sé com dir-ho, és massa superficial i a més tampoc ens dona gaire informació, les coses com siguin. Està ambientat a principis del segle XX, al 1903, a la ciutat de Stuttgart, una ciutat que pertany a l'imperi alemany, i en allà trobem a la Judith Rothman, que és la filla d'un gran empresari, del Wilhelm Rothman, també, que té una empresa de xocolates, una empresa molt i molt important, d'acord? Aleshores, mira, un cabell. Veus, és que estem tan còmodes aquí a casa que és que ja... O sigui, et pentires pel dematí i ja te n'oblides, Bé, això penso que després ho hauré de tallar, Doncs, molt bé. Què passa? La Judit viu a la mansió, en una mansió, perquè clar, tenen un cert poder adquisitiu, lògicament, tenen una bona situació econòmica, i viu amb el seu pare i els seus dos germans petits. Són bessons, en Carl i l'Anton. On és la mare? La mare està en un sanatori que es troba en el llac de Garda. Això està a Itàlia, crec recordar, sí, a Itàlia. I bé, i aleshores, doncs, la mare és que, diguem-ne, tal com comenta el pare, en alguna ocasió té un esperit dèbil, per dir-ho així, i és massa propensa a patir estats de nervis i tot plegat. Aleshores va arribar un moment en què l'Helene, la mare, va dir, a veure, jo necessito marxar d'aquí, necessito estar en un altre lloc, molt més tranquil·la, molt més centrada, per intentar curar-me. I va marxar allà, al sanatori aquest que us comentava. Aleshores, què explica la mansión de los chocolates? Doncs és una història en la qual es va alternant què és el que li passa a la Judit i què és el que li passa a la seva mare, a l'Helen. La Judit és una noia que és molt emprenedora, li agrada molt portar iniciatives, tenir noves idees, vol formar part de l'empresa del seu pare, però clar, a veure, és una noia a inicis del segle XX. Aleshores, lògicament, el pare el que pensa és que l'única preocupació que ha de tenir la Judit és casar-se i formar una família. I això de dir entre formar part de l'empresa és una dona. No, això no està ben vist, d'acord? Les dones han d'estar a casa fent les feines, mantenint els fills
i mantenint el marit i parar de comptar. Però clar, aquesta idea a la Judit doncs no, diguem-ne que no li agrada massa. Ja us he dit que és una noia molt emprenedora i té idees bastant bones per l'empresa del seu pare. El que passa que el seu pare, doncs, en Wilhelm, doncs, no vol sentir-ne gaire parlar. Entremig de tot això apareix també el Víctor. És un noi que és un expresidiari. No sabem ben bé el per què, sabem que va participar en un duel amb una altra persona que finalment va morir i aleshores, arrel d'aquests fets, doncs, lògicament va anar a presó. Ha sortit de la presó, va cap a Stuttgart i vol començar una nova vida. I mira per on són les coses que en un moment donat ajuda als germans de la Judit, el Carl i l'Anton, i mica en mica doncs, el Víctor va fent fortuna, per dir-ho d'alguna manera. El que passa que no ens hem d'oblidar que el Víctor és una persona de la qual no se sap el seu origen i clar, sí que en un moment donat el Víctor es fixa en la Judit i la Judit sembla ser que sí, però no, o sí. I bé, el llibre ens va explicant una mica la història de la Judit i la història de la seva mare. Quines són les diferències que tenen totes dues, quines són les dificultats que es troben en aquest món d'inicis del segle XX i bé, i com va tot lligat. Perquè finalment, lògicament, la història acaba tota ben lligada, malgrat que en algun moment donat podem veure que hi ha coses que no acaben de quadrar, per dir-ho d'alguna manera. Si finalment la Judit aconsegueix formar part de l'empresa del seu pare, si finalment el Víctor aconsegueix cridar l'atenció de la Judit, per dir-ho d'alguna manera, i despertar la seva estima, si finalment l'Helene, la mare de la Judit, aconsegueix sortir del sanatori, tornar a casa o no, tot això són coses que trobareu en aquest llibre, un cop us el llegiu, lògicament, i res, espero que us agradi tant com m'ha agradat a mi. Aquests dies tindrem molt de temps per gaudir de lectures, de sèries, de jocs en família, de xerrades, després del sopar, després del dinar, tots plegats. Bé, què us he de dir? L'única cosa que us recomano és que tinguin paciència, que això passarà ben aviat, i si no passa ben aviat, doncs, ja sortirem quan haguem de sortir, quan estigui ja tot bé, i puguem sortir al carrer sense perill, i mentrestant doncs, intentar portar-ho de la millor manera possible. Hi ha moltes coses a fer a casa, moltes coses a fer. Si pensem, segur que alguna coseta se'ns acudeix. I si no, sempre podeu anar al prestatge a buscar un d'aquests llibres que de ben segur heu tingut ganes sempre de començar i per una raó o una altra no heu pogut fer. Aquest és de després de Nadal. I encara tinc l'últim de la Dolores Redondo per llegir, que serà el proper. O sigui que, nois, noies, posem-nos a fer feina i aprofitem per llegir i per passar-ho bé. Si voleu compartir alguna de les vostres experiències lectores, ja ho sabeu, o fer algun petit comentari, ja ho sabeu. Missatge, correu, aquí, al lletardez@institutdevilanova.cat i res, que espero veure-us a tots ben aviat. Vale? Vinga, que vagi molt bé. Adeu, cuideu-vos i porteu-vos bé, Ciao!